l'Associació de Biblioteques de Badalona. Avui us farem un taller especial per Sant Jordi. Farem el castell de la princesa. Per fer aquest taller necessitem principalment una capsa de cartró. Si és possible, una capsa de guardar sabates. També necessitarem rotllos de paper higiènic o paper de cuina, tisores que tallin bé o cúter i un llapis. Aquests serien els materials principals. Després, per decorar el castell, si teniu retoladors, colors, ceres, pintures, qualsevol cosa per decorar el que és el castell, doncs us quedarà més maco. Doncs comencem el que és l'elaboració del taller. Primer de tot, agafem la capsa de cartró i dibuixem més o menys amb la mida d'un dit el que són les pestanyes de la part superior de la capsa. Seria així, una mida d'un dit, més o menys. Quan estiguin fetes, a tot el voltant, amb les tisores, es retalla. Fem un tall aquí, un altre aquí i un altre per aquí. Això sempre ho ha de fer una persona adulta, d'acord? Igualment, el que hem fet amb les pestanyes, amb els rotllos de paper higiènic i el paper de cuina. Això seran les torres del castell. Què més? A la capsa he dibuixat una porta. La porta la retallaré. Aquesta banda d'aquí d'esquerra, a dalt i a la dreta. A baix no, perquè faré la porta que s'obri així. També podeu dibuixar finestres o podeu retallar-les. I el resultat quedarà més o menys d'aquesta manera. Ja cadascú al seu gust. Jo, per exemple, aquí, la porta que l'he retallat, li he posat dos trossos de corda, de llana, i enganxat amb celo. Així es pot tancar o es pot obrir. Les finestres les he enganxat amb paper i les he dibuixat. I les pestanyes estan retallades a lo que és tota la capsa. Aquesta seria la base. Després, rotllos de paper higiènic per decorar el que són les torres del castell. Si veieu, aquesta banda d'aquí, el que són les cantonades, el forat és més profund. I a més, li he fet un tall, aquí una mica més profund i aquí també, i això és perquè així, a l'hora de posar les torres, encaixin i es quedin més segures i no es moguin. Si no, veieu? Si queden més segures i més fixes. Les torres les podeu decorar també, amb finestres, les podeu pintar de colors, i a cadascú al seu gust. Després, si teniu més caixes, les podeu ficar aquí, capsetes petites, i fer una muntanyeta, una torre, una pila de torre, i així el castell us quedarà més maco. Jo he agafat el que és la tapa de la capsa de sabates i l'he pintat una porta i el posaré aquí. Obro la porta del castell i amb un rotllo de paper de cuina l'he decorat, l'he pintat, també l'he tallat aquí a sobre i he tallat una finestra. Aquesta serà la torre de la princesa. La deixem aquí. Doncs aquest és el nostre taller
que us hem preparat per aquests dies de Sant Jordi. Espero que us hagi agradat molt i que passeu una bona diada de Sant Jordi. Moltes gràcies. Adeu, adeu.